Sí. Bueno, pues vamos a ver. Yo creo que es bastante obvia la respuesta, por lo menos para los que estamos aquí. Nosotros en nuestro instituto siempre teníamos la pelea de los de letras, los de ciencias, y siempre, por lo menos a mí, cada vez que en tercero de la ESO nos abandonaban chavales que decían la física y química la odio, las matemáticas la odio, me voy hacia las letras, siempre se te quedaba el gusanillo de decir cómo enganchar a estos chavales. Sobre todo porque cuando luego ibas avanzando, los encontrabas en primero y en segundo de bachillerato, te encontrabas con ellos, sobre todo en las fiestas estas de despedir los cursos, y empezabas a hablar y resulta que veías que tenían una carencia de formación en estas áreas, te los encontrabas o salía cualquier noticia y a lo mejor por no hablar del instituto, pues resulta que te ponías a comentar cualquier hecho actual. Y entonces resulta que no tenían esa formación. Yo creo que sí que era necesario y es necesario que a todos los de letras se les dé esta formación, sobre todo a nivel general. Yo no sé si es la mejor opción la de poner una asignatura en bachillerato de 2 horas y que en segundo de bachillerato no se continúe con esta formación. Quizás el problema de las horas sea un poquillo más complicado, pero a mí me parece que es fundamental que los chavales cuando acaben el segundo de bachillerato, vengan de donde vengan, tengan una formación científica básica. Al fondo de este aula, con gran agrado por mi parte, me he encontrado a 3 compañeros que son de las áreas que estamos comentando, y cuando hablas con ellos, te los encuentras por la calle, te miran asombrados cuando les cuentas cualquier hecho científico que les sorprende. Entonces yo creo que eso es el mejor ejemplo de que es necesaria una formación de este tipo. Molt bé. Daniel? Sí, gràcies. Vaig a tractar de contextualitzar les meves paraules per a que no se malinterpreten. Bueno, per a que sí. La meva formació en ciències en general, la meva sensació de formació no prové tant de l'acadèmia com de reunions com aquestes, amb gent com vosaltres, que m'han fet reflexionar, que m'han ensenyat moltíssimes coses, i per tant, potser les paraules que em vaig a dir referides al professorat hauria d'excloure d'entrada a tots els que esteu així. Sí, vull dir-ho. 2. Jo crec que no tenim professors de ciències. Tenim físics que donen classe, químics que donen classe, biòlegs que donen classe, però no professors. No existeix la professió. Quan dic això, vol dir que ni tan sols legalment, fins fa uns pocs anys, no existia la professió. Per tant, no teníem malalties professionals. Això és una conquesta relativament recent. Són gent que ens han format en física, en química, el que siga, i ens han dit, després d'un examen, unes oposicions, a partir d'ara té vostè patente de corso, o com es vulgui dir, per a fer el que vulgui. Això és el que tenim. I ara amb això entrem a donar classe. Fracassem estrepitosament i, naturalment, quan tu no fracasses se li ha de premiar. Entonces ens donen una assignatura nova perquè continuem fracassant. I on continuarem fent allò que sabem fer tan mal. I cada un des de la seva secció. Això sí, li posarem un envoltori i li direm ciències per al món contemporani, on els físics continuaran donant física, els químics química i els biòlegs biologia, obligant a gent que no li interessava res i que estava fugint a tragar. Si això és la solució a alguna cosa, jo la veritat, i estic donant aquesta assignatura, no crec que sigui la solució a res. És més, incrementarà el problema. Incrementarà el problema. Perquè, en definitiva, crec que està passant molt allò de la fàbula eixa dels índios, que conten els hindús, que un elefant apareix en un poblet en els que estan tots cegos i uno s'agarra la pata i diu, esto que són columnes, però no són columnes el que hi ha. L'altre agarra la cua i diu, esto és una corda. L'altre agarra l'orella i diu, esto és un ventall. I bueno, què és el que ha entrat aquí? Pues un ventall amb columnes i amb cordes. Això no té res a veure amb l'elefant. I és el que estem fent. Qualsevol manera d'enganxar un programa com el que ens han mostrat, aquests 6 punts,
no sé quina visió de la ciència es pot tindre. És la ciència aquesta que ens permet interpretar el món? A partir d'això, d'aixòs fragments, donada per gent que no sap de l'altre, estem formats per a fomentar la ciència en els alumnes, que teòricament és el que hem de fer? Sabem del tema del costat? Jo em declaro pràcticament incompetent. Si a més, i acabe, me trobo que molts dels llibres, tenen llenguatge d'aquest tipus. Vaig a llegir-lo literalment, en algun dels llibres. La formació dels primers elements. Quan la temperatura baixa de 10 elevat a 12 Kelvins, la força nuclear forta fa que els quarks s'uneixen de 3 en 3 per formar els primers nucleons. No està clar que quan la temperatura baixa de 10 elevat a 11 Kelvins, tenia febre i baixa un poquet, ja la força nuclear dèbil fa que s'uneixen nucleons. Els protons formats per 2 quarts de dalt i un de baix, i els neutrons formats per 2 quarts baix i un quart d'alt, posteriorment la mateixa interacció farà que aquests nucleons es comencen a agrupar en conjunts de 2 protons i 2 neutrons per formar nuclis d'heli. Ara la temperatura ja és inferior a 10 elevat a 10, en aquest moment, justament. I ja han superat el primer minut de l'univers. Tot això era el primer minut. Redeu. Quantes coses han passat en un minut i jo, sense pentinar-me. La següent interacció, que si no havia quedat clara la primera, ja entra en joc la força electromagnètica, però no fa fins que la temperatura no baixa de 3.000 Kelvins. Això per gent de lletres. Per gent de lletres, per ciències, o per mi mateixa, llicenciat en químiques. Jo fins ara no he entès res. No sé vosaltres, però jo no. És llavors, en aquest moment, quan aquesta interacció fa que els electrons se situen al voltant dels nuclis atòmics i es formen els primers àtoms d'hidrogen i d'heli. Bingo. Ja tenim el primer minut de Rosa. Ara ho donem. Però després, quan passa el següent tema, que podrà ser la situació actual de la biotecnologia, se trobarà amb frases com aquestes. La transcriptòmina es permet determinar quants els gens s'expressen en ARN missatger i quants centenars o milers de gens ens transcriuen alhora en unes condicions determinades. La proteòmica, que és l'altra, ens ajuda a analitzar els centenars i milers de proteïnes que els gens finalment han codificat. Algunes d'aquestes proteïnes són enzims que fan d'executors de les rutes metabòliques dels organismes. Tot això, diguem, només en temps, 60 hores, dividit entre sistemes, 10 hores per tema, etc. Cadascuna d'aquestes frases probablement necessitaria, potser, mig any o així. Què és el que estem dient a l'alumne? Bueno, el professor, clar, si ha de donar això, se refugiarà en què? En el nominalisme. En dir el mateix i dir a veure si l'alumne li diu més o menys el mateix. O no. I mos creiem que realment els protons se formen de 2 quarts d'alt i 1 baix, o 1 baix i 1 dalt, ja no me'n recorde? Per què no mos creiem també que Dios es uno y trino? El Padre, el Hijo, y del amor entre ambos surge un palomo, que es el Espíritu Santo. Pues naturalment, quina és la diferència? I per què li diem això ciències per al mundo contemporáneo i no religió transformada en ciència per al mundo contemporáneo? Esto és religió. Fragments, creències, foment de credulitat, refugi en paraules estranyes. Mos falta només posar un cucurutxo i anar beneint. ¿Això es ciències per al món contemporani? Jo crec que per este viaje no hacía falta alforjas. M'he allargat, perdoneu. Com ha plantejat els dos companys, depèn d'on partim. És a dir, si fem una revisió de tot l'ensenyament, evidentment hauríem de, com diuen, i recordant els companys nostres d'història, com dia Manuel Bartolomé Costillo, hauria que començar per tancar universitats i instituts, col·legis, tancar-los, proposaren això, tancar-los. És que solució alternativa, canviar mètodes, no, proposaren tancar-los i començar de nou. Però quan hi ha una pintada anarquista també, quan la violació és inevitable, en fi, l'altre. És a dir, el dictat és que aquesta assignatura està i jo afegís que